Hola, què tal? Com estan? Ja tornem a ser aquí amb una nova edició del programa Què hi ha de nou? I de coses noves en tenim un munt, eh? I és que avui estrenarem, no roba, estrenarem altres coses. La Marta Interessants estarà molt contents amb totes les coses que els explicarem. Ja veuran. Benvinguts a aquesta nova edició d'aquest programa de ràdio i alhora de tele. Com saben, el poden escoltar ara en directe per la ràdio, en diferit el dissabte a les 4 de la tarda, però el poden veure amb tot detall a la tele i posar-nos cara, com diem sempre, els diumenges a 2:45 del matí, a la 1 de la matinada, si és que s'han quedat allò una mica que no tenen ganes d'anar a dormir, i els dimecres a 2:45 del migdia. Us hem preparat, com dèiem, un munt de continguts que esperem trobeu molt, molt interessants. Avui parlarem de cinema, de salut, de benestar i també de teatre i de moltes coses més, ja veuran. Tant de bo que aprengueu molt, que us ho passeu molt bé, us divertiu i alhora us informeu, perquè aquesta és una mica la idea de la ràdio, no? Aconseguir tots aquests objectius. Us estem acompanyant des dels estudis del 9FM, ara mateix en directe, gràcies als que ens seguiu a través d'aquesta via, el 92.8, i també als que ens veieu a través de la xarxa Més. There's someone who'll take care of me when I die. Will I go? Hope there's someone who'll set my heart free, nice to hold when I'm tired. There's a ghost on a horizon when I go to bed. Doncs volíem ara mateix que s'empapessin una mica d'aquest tema musical. Això que està sonant és una versió original d'una banda sonora. A vegades allò que diuen, tal tema, banda sonora de la pel·lícula tal, no? Doncs aquest tema és molt especial per la persona que ara mateix ens acompanya. En David Conill, què tal, David? Hola, Isabel. Ben retrobat, Igualment. Quan feia que no ens trobàvem al capdavant d'uns micros? Mira, encara que fes 2 dies ja seria massa temps. Que sí? Sí, em fa molt i sempre i em va agradar molt saber que hi tornaves i encantat de retrobar-te perquè en certa manera sí que coincidíem, però no davant dels micros. No davant dels micros. Sí. I escolta, és un plaer avui presentar-te com a creador audiovisual, realitzador cinematogràfic de videoclips i també de vídeos comercials. Però ell té una faceta molt més àmplia. Després en podem parlar, si ens dona temps, de professions i d'aficions vàries. Però avui tenim aquí tot un director de cinema que, a més té un palmarès interessant. En parlarem durant l'entrevista. David Conill, per què és tan important aquest tema musical que sona per tu? Doncs, és important perquè al final és el tema que se sentirà quan s'acaba el curtmetratge. Sempre intento que els temes que tanquen el curtmetratge són versions. En aquest cas torno a repetir amb en Vicenç Usó de Salem i la Lídia Barahona, que és la veu, diguem-ho així, i normalment tot i que ells tiren de heavy, que és la seva faceta més coneguda, els hi parto temes que poden adaptar, i ells adapten aquesta versió de l'Anthony and the Johnsons, molt similar, entre cometes, però igualment a mi és un tema que m'agrada, té una fredor increïble i el que canta té molt a veure amb el que passa a la història del curtmetratge. Llavors jo penso que és un tema que tenca el curt de forma molt rodona. I aquesta veu femenina és impressionant també. El guitarrista el coneixem, Sí. Això que diu Salem és una de les bandes mítiques de la nostra comarca. Qui no ha escoltat alguna vegada Salem? A més, en David sempre va ser la persona que els hi va fer uns videoclips molt acurats i molt originals, Sí, allò que passa que al final col·labores un per l'altre i en Vicenç sempre ha estat un tio superprestat a adaptar versions. Ja els 2 últims curtmetratges, o 3, ja et diré ara, 2 o 3 curtmetratges últims ja també van fer adaptacions des de Salem com a tal, però en aquesta ocasió la Lídia ja no estava vinculada amb Salem, però la relació és prou bona com perquè poguéssim tornar a unificar, i clar, no necessitava ni bateries ni baixos, és només guitarra i veu, i per això m'anava molt bé amb Vicenç, i la Lídia, que jo crec que té una veu increïble. La Lídia, que es fa dir Leeds, no sé si ho direm bé, si no s'emprenyarà, sí. però és Leeds, amb molta sonoritat, Black Sheep. Leeds Black Sheep. Ho dic bé? Correcte, sí. I, com deia ell, en Vicenç Usó. És molt important l'últim tema que sona en una pel·lícula. I mira, perdona que estiguem desvetllant una mica al final. Però... Perquè
molta gent es queda per saber quina cançó és aquesta, i aguanta fins al final A mi, per saber què era. En el fons, penso que sobretot la cançó t'acompanya per als crèdits. Els crèdits al final acaben marxant la gent a mig fer, sobretot a les pel·lícules llargues, és obvi. Clar. Però amb les pel·lícules curtes jo crec que és prou important perquè formen part del moment en què pots identificar una mica tothom que ha fet possible el treball. Clar. Que alhora, la veritat, són molta gent, entre els que hi han estat participant plenament, com els que hi han participat menys, però que també han estat molt importants per poder veure el curt, i per això penso que si la cançó és prou agradable, doncs perfecte, però sobretot que estigui molt associada a la història. A vegades he trencat, he fet versions molt, molt barrejades i molt diferents sobre la història, però en aquest cas jo crec que necessitava tindre una cosa molt planera i molt, molt fidel a la història, no enganyar ningú. T'hem vist molt al 9-9, al diari, t'hem vist al 9TV a través de notícies de cultura, i aquí darrere d'aquest curt titulat, com dèiem, algun dia tots sereu, o tots serem, no? Correcte. Tots serem, ara ho dic bé, jo, no? Sí. Hem vist que aquí hi ha hagut moltíssima feina. Explica'ns una mica. Sí, la veritat és que si ens n'anem al principi de tot plegat, això fa 2 anys enrere, que és l'últim curtmetratge que vaig fer, que tenia una idea que em semblava prou interessant, però que es tenia que acabar d'explotar, i en aquest cas vaig treballar amb un dels guionistes que solo treballar altres vegades, que és en Joan Capdevila, i a ell la història li va agradar lo suficient com perquè ell comencés a portar de la seva part. Aquí vam començar-hi treballant, Joan va fer la feina més grossa de tot plegat, i al final de tot, ja quan ho teníem molt, molt tancat, que se n'en va anar de les mans increïblement perquè la història era bèstia en alguns aspectes i ens hauria costat molt filmar-la, doncs vam anar restant coses i en aquest tram final la Núria, la meva parella, doncs s'hi va ficar i ens va acabar de donar aquella tota mà. Que va ajudar, perquè jo crec que reforça la història, a més, tot i ser molt rodona, es poden interpretar moltes coses diferents. I això ja dic, fa 2 anys. Quan vam tindre aquest guió fet, em vaig ficar en contacte amb en David Fonseca, que ens coneixíem de feia temps i que havíem treballat junts i que sabia doncs, que a través de la caseta feien propostes molt interessants, però és veritat que els hi feia jo una proposta que defugia del que és tradicional, perquè ells estan molt implicats en gènere social, i jo els hi proposava una història de terror, fantàstica, dramàtica, 2, 3, 4 gèneres barrejats complicats, jo penso, de cara a l'espectador, i tot i així se'ls hi va agradar i s'hi van implicar. I no només s'hi van implicar, és que s'hi van implicar de principi a final, m'han portat de la mà, m'han permès l'oportunitat de poder treballar amb l'equip que normalment treballava i incorporar gent suficientment bona també perquè m'acabessin de poder fer que el producte sigui magnífic. És a dir, al final, un curtmetratge no deixa de ser el conjunt d'una sèrie de gent amb moltes qualitats que fan allò que jo, entre cometes, he somiat, per dir-ho d'una manera, i al final, el resultat jo estic molt, molt content. Per tant, en aquests 26 minuts que dura... 22, sí, perdó, pensava que era 26. Déu-n'hi-do, 22, sí. Per un curt. M'emocionaré, segurament, perquè penso anar-la a veure, avui al vespre. Passaré algun moment d'angoixa, perquè el que em dius hi ha algun moment, potser no ben bé terror, has dit, però sí una mica d'angoixa, no? Sí, jo hem fet algun passe allò privat, i tinc en Robert Jové, que és un amic al qual valoro molt sempre les seves opinions, i el dia que el va veure em va dir una cosa que em va dir és molt Lovecraft. I vaig pensar, doncs, que sí, que era veritat, que no n'era prou conscient, però que ho és. És a dir, he agafat el gènere de terror, i és gènere de terror, però l'he agafat per atacar una mica els tòpics del gènere de terror i donar-los una volta i no ser terror merament, i tot això convertir-se en fantàstic. A mi el fantàstic m'agrada molt, el terror també, però sobretot tot això des d'un rerefons molt humà i molt dramàtic. I alhora quotidià, perquè no deixa de reflectir, m'imagino. A veure, tu explica, ara com els concursos, hasta aquí puedo leer, tu explica'ns el que es pugui explicar, però què és el que volies tu explicar, no?, en aquest curt, del que es pugui dir, perquè entenguem una mica més perquè has anat a recórrer aquests gèneres, Mira, he anat a parar el fantàstic i el terror perquè m'agraden, i al final sóc egoista i penso en mi. És a dir, primer penso en mi, llavors, per suposat, quan ho estàs fent, penses molt més enllà, i les aportacions són molt bones, però buscava el fet de, sobretot, i encara que siguin 22 minuts, és agafar l'espectador i que mentre jo li vaig ensenyant els diferents passatges que passen al llarg del curtmetratge, no el perdi pel camí. Molt bé. I que, si és possible, doncs intentin entendre cada cop què va passant, perquè la noia protagonista cada cop li van arribant
i uns inputs que li fan canviar la seva versió del que està passant realment. Clar. I tot això la desemboca a un punt final que és complicat, que és el que no es pot explicar. No, clar que no. I que tot això era un punt final que jo penso que és molt rodó, al final don per un munt de coses. I jo mateix veient-la i tornant-la a veure, que l'he vista moltes vegades, sempre hi afegeixo coses. Però penso que és aquesta relació de què fem davant d'una persona que s'està a punt de morir, a priori, i la gent que es desviuen perquè això es pugui passar de la millor manera possible. A partir d'aquí... Hasta aquí puedo leer. Quan la vegis diràs, David, de tot això que ens has dit, què hi havia de veritat? Ai. No, segur que sí, que hi haurà molta cosa de veritat. És fosca, ja t'ho dic jo. És a dir, hi ha algun sobresalt, però molt sutil, no hi ha gens de sang. Em taparé amb la jaqueta. No, jo crec que no. Però sí que és veritat que si ho podem disfrutar en un cine és perquè la sonoritat d'en Byron és magnífica i el color que ha fet en Sergi Lledó també és estupendo. És a dir, home, i una sala 3 de moltíssim de sucre. Sí, molt content perquè fent un passe que vam fer així per comprovar que tot anés bé, jo vaig disfrutar i mira que la tinc avorrida de la peli, però... Clar, tu l'has vista i revista, Sí. Molt bé. Parlem dels que estan davant i els que estan darrere de les càmeres, els actors. Sí. Escolta, has pogut escollir entre un elenc molt usonenc. Sí, ho tenia clar, Al final el gruix del curt està feta per gent d'aquí a la comarca, perquè en el fons és els que tinc més a mà. Vaig pensar ja des del primer dia, i també si en parléssim amb la Júlia, fins i tot abans de que tingués guió, vaig pensar amb la Júlia Cervera, perquè havíem coincidit amb els Pastorets, i vaig pensar que tenia una presència superimportant per un personatge molt fort, i això és el que jo volia. I una veu molt particular. Sí. No és que es xerri molt en el curt, ja t'ho dic ara, però Déu-n'hi-do, m'agrada, la seva presència m'agrada, i jo l'he anada polint. És a dir, polint em refereixo en que ella hauria pogut donar alguna més i jo li deia, no, rebaixa, no. És a dir, és una pel·li de terror i ella les passa magres, però en cap moment vull que s'espanti, vull que sigui una persona atemorida. No, ella afronta tot el que li va passant de la millor manera possible, tot i que hi ha un moment ja que la supera. Hi ha la fotografia que heu escollit per la promoció del curt, que ho diu tot. És a dir, és increïble com s'ha captat una mirada que no és la de la Júlia habitual, sinó la mirada del personatge. I el rostre del personatge. O sigui, ja t'imagines el personatge. Ella és això. I com dic jo, la pel·lícula té el mateix que el pòster. I en el pòster, si mires en un segon terme, hi ha alguna que no has vist, segurament. Ai! I és. Clar, m'he mirat molt el seu rostre. Doncs la Júlia no està sola. La Júlia no està sola. No està sola. I la Júlia no està sola a la casa, tampoc. Ara quan s'acabi el programa, em farà obrir i ampliar la fotografia. No tens que ampliar-la gaire. No la tinc que ampliar gaire. Es veu, però no ets pas la primera, tot el contrari. A mi m'agrada, la pel·lícula està repleta de segons planos que hi ha per darrere d'on passa l'acció, on si llavors ho tornes a veure, això t'ajudarà a entendre alguna cosa. Si l'has vist 3 cops i te't perds, llavors és que no he aconseguit. Almenys, mira, quan me la miri per segona vegada ja no tindré el sobresalt perquè ja l'esperaré. Però ja dic, la Júlia era el personatge idoni, el tenia claríssim, ella s'hi va implicar... Ella és la principal protagonista, no? Correcte. Es va implicar de tal manera que fins i tot va fer propostes interpretatives que són magnífiques, entre ella un canvi d'imatge que va tenyir de pèl roig, i és que no et sabria dir gaire res més, és pura energia i això és magnífic. Al seu costat, clar, hi ha el Josep Maria Alejandre, que és un actor barceloní que a mi em tenia super enamorat i que només de mirar-lo ja em fa por. Ai, la teva dona, què dirà? No, res, perquè el gaudim a parts iguals. I en Josep Maria és el que fa del senyor Oliver, que és l'home que està al llit a punt de morir. I al seu voltant, doncs, hi tinc molts secundaris, entre ells secundaris biguetans força coneguts com en Xevi Furriols, però 2 altres que tenen molt protagonisme. Una per en Ramon Enric, que és l'actor que normalment utilitzo a la majoria de curs, un senyor que és camaleònic, estupendo, en té super enamorat en tots els aspectes, interpretativament i com a persona, i al costat de tots ells, doncs, un personatge que jo crec que trenca la història i que és super agradable i magnífic, i super important perquè la història tingui drama creïble, que és en Mohamed Zean, que ell fa un paper un gran actor excel·lent. També, No, i ja et dic jo, amb un curt, un gran actor, si veus un llarg, és obvi que tard o d'hora vegis que és un gran actor, però quan tens 22 minuts per dir-ho tot, i en Moja té 4 minuts, penses, uah! I això és el que passa en tots ells. El millor i el que m'agrada més és que hi ha molts secundaris i que al final tots ells ballen en la mateixa història i tots ells van agafats. I no hi ha ningú que destaqui més que els altres. Sentia ahir, quan mirava la informació que apareixia al 9-9 i t'explicaves, i donava la sensació que amb aquesta nova obra, no? Perquè és una obra teva, volies fer un pas més,
A què et referies quan deies que volies fer un pas més? Bueno, el pas més és que jo sóc juliaire de tota la vida i tinc que reconèixer que gràcies als Julius jo estic fent cine, Sí. perquè era una bona oportunitat, però havia arribat un moment que les històries se'n feien curtes i que els rodatges d'un dia i mig com a molt ja eren suficients per poder fer un Julius. Donava la sensació que ja no tenia gaire res més a explicar. Necessitaves un plus. No vol dir que sempre pugui tornar a explicar coses pels Julius, que estaria encantadíssim, però requeria a nivell personal aquest salt i en aquest aspecte la caseta m'hi van fer creure i en David, en Marc em van dir, doncs provem-ho. Què passa? Vam fer 4 dies de rodatge molt, molt intensos i per això és el que és. I sí que és veritat, per exemple, que el curtmetratge, el primer muntatge que vam fer durava 30 minuts i al final s'ha reduït en 22 i que crec que és un muntatge excel·lent fet per un muntador de Granollers que es diu Enric Vilageliu, que va fer un arreglo de muntatge que llavors ara la història passa com un tiro sense perdre res del que jo havia pensat. És a dir que Molt bé, és genial. molt bé. Parlem dels de darrere les càmeres, tu no estàs sol. Jo he vist el making of, m'ha agradat moltíssim, molt divertit. Ja està a les xarxes, vull dir que el podem sí, el es podem pot- veure, el making of. No desvella els secrets de la pel·lícula. No, ni molt menys. Ni molt menys, del curt. Està fet per en Jordi Amàrita, suposo una de les persones que sempre ha estat al teu costat, perquè en col·laborant amb tot el que En fas. Jordi està per lo que sigui, és un tot terreny, va acabar fent el making of, va estar allà de suport constant per si feia falta una cosa o altra, perquè al final l'equip érem el que érem, però a nivell de càmeres, he tingut la sort de poder treballar amb un càmera i director de cinema que a mi m'agrada molt, que és l'Alejandro Moreno, que havia estat durant molts anys vinculat amb la Isabel Cuixet com a operador de càmera, i al seu costat, com a director de fotografia, l'Ivan Raga, que és amb qui jo normalment treballo com a càmera. És que l'he vist, el making of. I l'Ivan feia director de Té una fotografia. imatge fotogràfica i... Doncs sí. Impressionant. I ells dos m'han fet possible el que veureu visualment. Llavors aquí, el que et deia, en Byron Abadia és el que va gravar tot el Sema Som, el qui sol treballar normalment i ha fet un arreglo de so que et farà creure que estàs apartat del món més fantàstic, diguem-ho així, gràcies a la seva sonoritat. És a dir, que és perfecte. A partir d'aquí me'n descuidaria, perquè són molts, i molts que ajudaven a moure'ns amunt i avall i traslladar-nos, i Déu-n'hi-do. Vas parlant de la caseta que ve a ser la productora, l'empresa que es crea per fer possible la pel·lícula? La caseta és ja una productora de documentals, de cinema, que han fet molta cosa per diferents coses, diria TV3, per televisions internacionals també, i ells és això, és els que m'han fet suport constant, i ja et dic jo que és super necessari, i a més han fet tots els moviments possibles perquè tinguéssim els llocs on poder rodar, perquè el que jo més o menys plantejava ells m'ho poguessin aconseguir, i en aquest aspecte no és la mà dreta, és que és anar amb les dues mans, que és lliure completament, i en cap cas se m'han oposat, sinó que han aportat idees com tothom, i em permetien completament llibertat, i ho continuen fent. I tant que sí. Estan més bojos ells que jo. Sí. Escolta, ara avui és la presentació del curt, però un curt es fa per al gaudi de tots els que hi participen, però és una feina molt important i també cal fer un pas més i presentar-la, m'imagino, a festivals o certàmens on pugui tenir un interès, no? I fins i tot aconseguir premis. Sí, la idea és aquesta. Sobretot la primera i la vital és poder-la presentar en festivals i que te l'agafin. Això ja és un premi per si sol, perquè hi ha molta gent que fa producció i pocs festivals o poca pantalla, que podríem dir, per poder-la passar. Però intentem això, poder fer una estrena una mica sonat. Estem a l'espera ara de que ens donin l'hoquei, si tot va bé, al Festival de Màlaga, que suposaria l'estrena a nivell d'estat espanyol, i llavors a partir d'aquí altres festivals menys de renom, i quan haguem passat aquesta primera tirada, llavors a nivell de Catalunya miraríem si ho podem fer-ho amb el FitCat, que també és un festival supermagnífic per al cinema en català, que al final és la llengua amb la que estem defensant aquest projecte, i el Festival de Sitges, i els que puguin anar sortint. La veritat és que al final el que tu vols és que es pugui veure, perquè el públic el pugui gaudir, i que va molt bé, a més en altres festivals, veure les reaccions del públic, que són completament diferents a les d'aquí, per exemple. És a dir, que això és important. Home, i Sitges deu ser un dels certàmens que més t'ha marcat, perquè no te n'has perdut una. No, sí, ja fa anys que sí. Sí? Vam estar-hi durant molts anys, és veritat. Vam estar-hi un any i vaig estar-hi fa ja també molt temps presentant un curtmetratge que ens el van agafar, i vam presentar-hi una pel·lícula, precisament la de Salem, el documental, que era pel·lícula
disco sencer i era una esbojarrada que també ens va fer a Sitges, però bueno, clar, de gènere és un festival bo. Però bueno, també és complicat perquè a vegades solen agafar molt cosa que no hagi estat estrenada i bueno, el que pretenem ara és que volti. Escolta'm una cosa, i com ho fas? Perquè ja estem a la recta final de l'entrevista, no? Tu com ho fas per ser... Ell té una empresa que es dedica a la informàtica, no? A serveis informàtics. Sí. A més fa curs, a més fa d'entrenador de canalla amb discapacitat. Escolta, a veure, però com et dona la vida per tant? Doncs no t'ho sabria dir. A veure, els cursos al final et porten molta feina durant una època concreta, doncs llavors te la pots anar combinant. El futbol també. Al final tot t'has descuidat, que precisament potser és on m'he descuidat jo també, és que el que faig amb la família, però bueno... Clar, què fas amb la família, és veritat. D'una manera o altra tinc la gran sort. La teva dona la fas col·laborar amb els curs, ho has dit? Sí, no, hi és. El pòster és fet per ella, és a dir, que sempre d'una manera o altra hi és. El títol també, en certa manera, és implicat familiar, perquè és el meu fill que té autisme i és el que em crea els títols. Sempre explico l'anècdota i és veritat que a ell li explico a grans trets la història que tinc pensada fer com si li expliqués un conte i a partir del que ell rep em treu un títol. Uau. I el títol és aquest, algun dia tots serem jo. I quan te'l planteges dius, podries estar fent cinema per Cineclub, que el simularia molt aquests títols, perquè són intrigants i diuen molt alhora i en tot moment diuen coses que quan l'hagis vist pensaves, doncs, és encertat i a mi m'agrada. I ja va ser el títol que va fer de Trencaré la sang, també en Ferran, és a dir que... Ostres! Sí, és a dir que... Però quina imaginació tan bèstia. Bueno, és curiós, perquè al final simplement són diferents perquè tenen raonaments diferents i alhora són fàcilment integrables amb el que nosaltres fem amb el dia a dia. I a mi em va sorprendre un dia, i a vegades pensa que del mateix curt en tinc 8 de títols que podrien funcionar, però clar, en tinc que triar un. Molt bé. Mira, ara us ho passeu bé jugant a futbol? Sí, home, un equip on hi ha gent de totes les edats, em deies? Sí, de totes les edats, de diferents discapacitats, però totes amb el mateix objectiu de crear un equip per passar-s'ho bé i competint contra gent amb qui també t'ho estàs passant bé i on res a veure amb el futbol tradicional, tot el contrari, i sort n'hi ha. Doncs m'encanta saber que estàs tan implicat amb la família, per començar. Bueno, si els entrevistessis amb ells ja m'ho dirien. Però també doncs, amb la vida social de la comarca d'Osona, que motivis a la gent a fer cinema, que ens ofereixis productes de qualitat, perquè aquest home es deixa matar abans que treure alguna cosa que no consideri que està bé. És veritat o no? Tu ets així, ets perfeccionista i estem segurs que aquest vespre veurem un curt impressionant. Jo espero. Segur, Hem creat moltes expectatives, ara potser correm el perill de... Però segur, jo n'estic convençut. Algú que ens estigui escoltant, si decideix venir, podrà entrar? Podrà vindre, ens queden pocs espais, diguem-ho així, sí, clar, per suposat tothom tindria, però podria entrar a les 10 de la nit a la sala 3. En tot cas, primer deixarem entrar a la gent que tenien reserva feta. Les reserves fetes? I llavors que quedin, doncs jo estaré encantat. Al final, quan fem això és perquè es pugui veure. La sala és gran. Esperem que si algú es decideix, si ho està sentint ara mateix, doncs tingui la paciència d'esperar una mica a saber els espais que quedaran lliures. Molta sort, David. Res, gràcies. A Sitges, a Màlaga, a la vida i en tot. Si diem a la vida ja és tot. Ja és tot. Molts petons als teus fills i a la teva família. Igualment. I continua així, eh? Ens veiem avui al vespre i continuem. Felicitats. Igualment. Doncs vinga, va la felicitació avançada perquè estem segurs que aquest curs serà un èxit. Ara nosaltres ens anem a una altra cosa, però aquest vespre ens veiem a Multicines Sucre a la sala 3.